La Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació va programar una nova formació adreçada als dinamitzadors de la xarxa Puntic el passat mes de juny. En aquest cas es tractava d'una sessió sobre materials adaptats per persones invidents que es va desenvolupar amb la col·laboració de l'Associació Discapacitat Visual Catalunya BUP2-B3. L'interès i dedicació de recursos per l'accessibilitat en matèria TIC no és nova dins de la xarxa. El 2010 es va posar en marxa un programa de préstec de material adaptat per als punts interessats. En l'actualitat, la xarxa de telecentres de Lleida, l'Òmnia de Blanes i el Punt Òmnia Tries es beneficien de la iniciativa. En aquesta ocasió, l'objectiu era donar a conèixer els dinamitzadors, els aparells i programari disponible per persones invidents o amb baixa visió, des dels mateixos destinataris d'aquestes eines. Diversos socis de Discapacitat Visual Catalunya van compartir les seves experiències i coneixements amb amplificadors i lectors de pantalles per diversos dispositius, tant ordinadors com smartphones. L'associació veu a la xarxa Punt una bona oportunitat per augmentar el seu impacte en el territori i arribar a més persones cegues. Consideren que treballar la formació TIC és bàsica en el col·lectiu. Le abre una puerta a muchas personas que tal vez no tienen acceso a, por ejemplo, al internet, o tal vez están estancadas porque no encuentran o no tienen la información suficiente para lograr utilizar estas herramientas. También es muy importante en el aspecto de romper los límites a la discapacidad, porque el que ser ciego o tener baja visión no tiene que ser un limitante para utilizar el internet y la informática en muchos aspectos, ¿verdad? Les abre un nuevo nuevos ámbitos, nuevas formas de ver las cosas, ¿verdad? En principi jo penso que ara mateix la formació és importantíssim, no? Jo penso que aquesta tasca de formació, que la gent tingui accés, tingui, és que com deia ara mateix, la mobilitat, no? Hi ha cecs que no es mouen massa de casa seva, no li pots dir vés-te'n a estudiar informàtica a Barcelona si el pobre home aquest viu a, jo què sé, a Lloret o viu a Tortosa, no? És molt complicat que aquesta persona s'hi mogui, no? Que apropar a la persona l'accessibilitat i l'accés a aquesta informació, no? Des de l'associació consideren que estem en un molt bon moment en innovació tecnològica, que cal acompanyar amb més formació. I insisteixen en que l'augment de l'esperança de vida està provocant que cada cop hi hagi més persones amb problemes de visió, que necessitaran acompanyament i haver d'adaptar-se a la seva nova situació. És, doncs, una qüestió que ens implica a tots. Per intentar que en el futur no es parli ja de fet aquesta rampa, no, aquesta rampa és per tothom i és molt millor anar per una rampa que no passa anar per un tram d'escales, no? Escolta, aquest programa de televisió està audiodescrit, doncs sigui algú normal quan actualment encara és algo extraordinari que t'hi trobis, per exemple, una pel·lícula audiodescrita a televisió. I és un tema d'intentar canviar el xip de la gent i que això es transforma en normalitat, que és normal, que som ciutadans com qualsevol altre, els que ho necessitem ja ho utilitzem cada dia i els que vinguin a darrere, que també vindran per desgràcia molta gent, doncs també s'hi trobin la cosa feta on hi ha. Dinamitzadors com la Paloma Valdívia del Puntic Palau Soliter i Plegamans van destacar la importància de conèixer aquestes eines per adaptar-se a les necessitats de tots els usuaris. Sí, quan he sabut que feien aquesta formació m'ha semblat molt interessant perquè el col·lectiu del Puntic de Palau Soliter i Plegamans majoritàriament és de gent gran. I llavors pues, em sembla interessant perquè hi ha molta gent que té dificultats visuals, no són cecs, i alguns sí, però hi ha molta gent amb dificultat visual o que venen d'operacions, no? I em sembla interessant poder aprofitar tots els recursos que es donen. Avui ha sigut molt interessant perquè ens han parlat de molts recursos que no coneixíem, molts d'ells gratuïts, i penso que d'aquesta manera pues, els donarem a conèixer a la gent i pugui aprofitar-lo millor. Aquesta sessió va ser una prova pilot que s'espera que es pugui ampliar en els propers mesos amb la col·laboració de l'Associació Discapacitat Visual.